Yo lo que pienso, bueno, yo y más gente, lo que pensamos es que ahora es cuando empezarán a tomarse medidas de verdad, por ejemplo, a partir de estas auditorías de las que hablábamos antes y de otras cosas, y vendrán 3 años que sean complicados, evidentemente, de toma de medidas, fusiones bancarias, cierres de empresas por exceso de capacidad productiva, etcétera, etcétera, etcétera. El desempleo estructural subirá y a partir de ahí empezaremos a subir muy suavemente. Esto internacionalmente, dice usted que perdemos credibilidad y confianza. Esto nos está perjudicando mucho con toda esta gente que está robando, ¿no? Porque hay que decirlo así, está robando. Pero a ver, el caso, por ejemplo, usted ha hablado de 2 casos, de los gastos del señor Carlos Díbar en Marbella y los del señor Urdangarín tal. Pero a ver, esto realmente, de verdad, o sea, esto nos puede indignar, pero esto es calderilla. Calderilla. Este señor está cobrando 83.000 euros, lo digo bien, creo, no me quiero equivocar, 83.000 euros al año más el sueldo que tiene, y eso es normal. Bueno, de entrada, si ese señor está cobrando eso, ha sido porque todo el Parlamento de la Comunidad Valenciana lo ha aprobado. Punto número 1. Y punto número 2, de verdad, es calderilla. No, lo que no es calderilla, yo le voy a decir gastos que no son calderilla. España es el país de Europa que tiene más kilómetros de tren de alta velocidad. España tiene más kilómetros de tren de alta velocidad que Alemania, por ejemplo. Y en España hay estaciones de tren, por ejemplo la de Guadalajara, que de media la utilizan diariamente 15 personas. Mantener cada kilómetro de AVE cuesta 140.000 euros, y si es en túnel, 185.000 por kilómetro y año. Eso no es calderilla. Por ejemplo. Sí, pero la desconfianza que genera esos robos tampoco es calderilla, a nivel internacional. Sí. Clar, hem d'entrar en una dinàmica en el que això, a veure, el problema és que el que ja ha passat, no es pot tornar enrere, vull dir, això és impossible, no? O sigui, no es pot tornar enrere. Però jo, sincerament, amb això soc molt optimista, jo penso que aquestes coses deixaran de passar perquè no és rendible que passin. I la d'Ourense? Està passant ara, no? Bueno, la d'Ourense, vostè l'ha vista acabada? Perquè jo no l'he vista acabada encara. El que passa és que, a veure, les coses també s'expliquen d'una forma i en altres indrets s'expliquen d'altra. Per exemple, has sentit parlar del corredor mediterrani, no? Bueno, sí, i el corredor mediterrani ens han dit que acaba a Algeciras. I el corredor mediterrani ens han dit que, bueno, que València, no sé què, i Alacant... Bueno, jo he vist un mapa del corredor mediterrani i s'acaba, saben on s'acaba? Al port de Sagunto. Per què? Perquè és un corredor que necessita per mercaderies. Necessita per aprofitar el port de Sagunto i el de Barcelona, bàsicament, i una mica el de Tarragona. Que arribi el turisme a Alacant o no, doncs... És a dir, que les coses també s'expliquen... Però, bueno, aquest tema que vostè deia... Els retalls, evidentment, continuaran. El que passa és que és cert que s'ha de ser molt eficient, s'ha de ser molt, molt eficient. És a dir, la productivitat s'ha d'incrementar molt. Abans d'entrar aquí estava parlant amb una persona que, bueno, és funcionària i, bueno, em comentava que estaven treballant amb eines del segle XIX. Estava caricaturitzant, evidentment, però vull dir, hi ha molt poca inversió, s'ha fet molt poca inversió. És el problema d'Espanya, és a dir, tenim un nivell d'endeutament molt elevat, però a la vegada la inversió és molt baixa, amb la qual cosa la productivitat és baixíssima. Hola, buenas tardes. Mi pregunta es un poco más referida a macroeconomía y va referido al grupo BRIC, que es el conglomerado de Rusia, India, China y Brasil.
un poco saber el papel que está jugando a día de hoy y el papel que jugará en un futuro, y si es un modelo parecido, porque no lo conozco bien, al que tenemos aquí en Occidente, y si en un futuro puede tener algún tipo de repercusión con nuestro modelo económico, el que tenemos hoy. El modelo BRIC, no sé si sabe que ya le han puesto otra I y una S al final. Sí, se ha añadido Indonesia y Sudáfrica. Bien, a ver, no sé si saben que el BRIC amb una I, no amb dues, amb una I, és un invent de Goldman Sachs. A veure, a començaments de l'any 2000 es necessitava una nova frontera, un nou horitzó d'inversió, etc. I es va pensar que aquesta combinació de països, Brasil, Rússia, Índia i Xina, podien ser una nova frontera tant per invertir com per consumir. De fet, Xina ja portava anys rebent inversions, zones d'Índia també, Brasil començava, i Rússia ja tradicionalment era una exportadora molt important de gas i de petroli. Bé, quin és el problema? El problema és que aquests països, si analitzem país per país, es veu que és més una il·lusió que una altra cosa. Per exemple, Brasil, que possiblement seria el més proper a nosaltres. Brasil està flotant sobre un mar de deute. O sigui, Brasil, jo ho he definit i va sortir en una entrevista que em va fer un diari brasiler i va reproduir molt això. Brasil és igual a Espanya 2.0. Literal. A Brasil hi ha una especulació immobiliària salvatge. Hi ha gent, jo una amiga brasilenya que treballa, és directiva en una de les empreses més importants de targes de crèdit de Brasil, diu que a Brasil hi ha gent que paga la llum, l'aigua i el gas amb tarja de crèdit. És un país que està flotant sobre un mar de deute. Brasil és un país per fer el negoci i fugir, literal, coge el dinero i corre, literal. Estem ja rebent missatges en aquest sentit. El benefici del BBVA ha caigut ja un 2% en Brasil aquest any en relació a l'any passat, ja estem rebent missatges. Xina és un país que el sistema bancari xinès està desfet, absolutament desfet, entre altres motius perquè són els polítics els que dominen el sistema bancari xinès. Es calcula, això són càlculs estimatius, evidentment, que el 40% dels crèdits que ha donat la banca xinesa són incobrables. 40%, encara que només sigui el 25%, és que és igual, és una xifra absolutament inabsorbible. Per altra banda, Xina té un problema gravíssim, que és l'increment demogràfic que parlàvem. Tornem una altra vegada a la demografia. Xina necessita créixer un 6% anual només per absorbir l'increment de població activa que té. És a dir, quan llegim Xina creix al 9%, no, Xina està creixent al 3% i el 6% és per absorbir la població activa. Rússia, si traiem el gas i el petroli que té, és a dir, a més amb un problema addicional, Rússia necessita invertir ja, sí o sí, 35.000 milions de dòlars per continuar mantenint el seu nivell productiu de petroli, i no els té. Es decir, el modelo BRIC es un modelo, yo insisto, muy basado en la ilusión en unos años en que el mundo iba bien. Es decir, año 2000, 2001, 2, 3, 4, 5, años en los que, recordemos por ejemplo, la frase que pronunció en Singapur el doctor Rodrigo Rato cuando era presidente del Fondo Monetario Internacional. Dijo, el mundo va bien. Cumbre del Fondo Monetario Internacional de Singapur del año 2006. Es decir, y se necesitaba que todo el mundo fuese bien. Los países desarrollados ya lo iban bien, pues estos países emergentes, que yo no sé quién se le ocurrió esta palabra emergente, pero bueno, también tenían que ir bien. ¿Cómo podían ir bien? A base de inversión y a base de deuda. Claro, pero esto se acaba. Entonces, claro, a partir de aquí...
Bé, ara ja hauríem d'anar acabant. En tot cas, haurien de passar a preguntes de dalt, si algú en vol fer. Si no hi ha... Serien 2 preguntes. No s'havien oblidat de la gent de dalt, és veritat. Exacte, per això... Si hi ha algunes preguntes, aquí una, doncs hauríem de cedir el micròfon. Doncs fem aquesta pregunta i després passem a dalt. Merci, gràcies. Bona nit. Ja sé que els economistes no teniu una bola de vidre per predir el futur. Si Catalunya fos un estat independent, entès que aquests 16.000 milions d'euros que cada any se'n van de Catalunya i no tornen, que són 30.000 euros cada minut... No, a veure, no, matissem, perdoni que l'interrompeixi perquè és important. A veure, aquests 16.000 milions podrien tornar a Catalunya sense que Catalunya fos un estat independent. A veure, la independència o no independència és un tema polític. Aquests 16.000 milions és purament econòmic. Euskadi, per exemple, té un sistema fiscal propi i no és un estat independent. Sí, correcte. Vostè creu com a economista, però, que si se solventés aquest dèficit fiscal de 30.000 euros cada minut que pateix Catalunya, un dels més grans del món, seria una bona manera per acabar amb les retallades i que Catalunya sortís de la crisi econòmica? Home, a veure, si aquesta nit, ja dic, un miracle del mago Merlín fes que aquests 16.000 milions es quedessin aquí, bueno, és que seria, de veritat, o sigui, una altra pel·lícula, però una altra pel·lícula. Ja li dic, deixarien de tenir dèficit propi i a la vegada, en 3 anys, 4, posem 4 anys, tot el deute català desapareixeria. Això seria la millor de les solucions. I a més, cuidado, sense tenir de demanar crèdits, perquè serien diners propis. Seria espectacular, realment espectacular. Ara, l'únic perill que això tindria, jo vull suposar que els governants catalans